El nou esportiu obre amunt, tot esperant Martino, Bayern 2, Barça 0. El Barça s'ha estrenat davant el Bayern de Guardiola pendent de l'arribada de l'entrenador. Explica també que Guardiola va avalar el dret a decidir de Catalunya després de l'amistós. A la part de baix llegim la quarta medalla d'Ona Carbonell al Mundial de Natació de Barcelona. En pàgines interiors, Leo Messi de curt amb el Barça 73 dies després. L'argentí va liderar l'equip en el primer partit de la pretemporada. A la part inferior, el set de Villa per a Pedro. El maig d'ahir deixa entreveure els nous dorsals que portaran els jugadors del Barça aquesta temporada. Per exemple, Song el 17, Sergi Roberto el 24 o Cristian Tello el 20. Portada del diari Esport esperant el Tat amb una foto de l'entrenador amb la samarreta del Barça. Diu que l'argentí arribarà a les 5 d'aquesta tarda i que soparà amb Sandro Rossell avui mateix. En pàgines interiors, el partit contra el Bayern va ser una masterclass pels nens del filial. A la pàgina següent afegeix que l'assaig d'ahir va confirmar la necessitat de fitxar un central. D'altra banda, Leo Messi respon a les paraules del Tata sobre la seva influència en el fitxatge, tot aclarint: no tinc res a veure amb l'arribada de Martino. Portada del Mundo Deportivo d'avui, donen la cara. El Bayern de Pep s'imposa a un Barça sense cracs. Explica més que Dani Alves durà el dorsal 22 en homenatge al seu excompany Eric Vidal. A Madrid, portada del Marca dedicada a l'amistós del Madrid davant l'Olímpic de Lió i titula «Millor amb els nens». L'entrada de Casemiro i Morata va desencallar el Madrid. Al final, empat a 2. En la mateixa línia, l'AS obre amunt, el planter va arribar al rescat. Pel que fa a la premsa internacional, l'equip titula plaers d'estiu, el Lió va fer tremolar el Madrid i el Bayern de Guardiola va dominar el Barça de Leo Messi. A la dreta llegim paraules de Thiago Silva: «Soc feliç al Paris Saint-Germain». A Itàlia, d'altra banda, el Corriere dello Sport llegim un gran deliri Higuaín, i és que l'exmadridista ja ha arribat a Nàpols enmig d'una gran acollida.